L'Associació Catalana de Municipis i la Fundació Transparència i Bon Govern obren la convocatòria de la 5a edició dels Premis Arrelament al Territori, uns guardons que reconeixen i impulsen projectes innovadors dels municipis rurals i consells comarcals per combatre el despoblament i fomentar l'arrelament al territori. Es busquen iniciatives que ajudin a generar oportunitats, reforçar serveis, dinamitzar la vida cultural i social, millorar la mobilitat o impulsar projectes pensats especialment per a joves i gent gran. La convocatòria s'adreça a municipis rurals, consells comarcals i agrupacions de municipis rurals. Enguany es finançaran 5 projectes amb una aportació de 15.000 euros cadascun. Els projectes es poden presentar fins al 31 de juliol. Trobareu tota la informació i les bases de la convocatòria al web de l'Associació Catalana de Municipis.